Al començament del segle XX, Europa estava integrada per imperis. Hi havia el segon imperi francès, que va ser derrotat per el regne de Prússia i es va constituir l'imperi alemany. Després hi havia l'imperi austrohongarès, que va caure al final de la Primera Gran Guerra. Tot aquest conflicte bèl·lic tan intens té un reflex a la literatura, perquè l'obra literària surt d'aquesta societat, però a més també es dirigeix a aquesta. Aleshores, he fet com una columna vertebral de les principals directrius literàries que conflueixen segons la ideologia dels autors. Tenim l'europeisme, que està representat sobretot per Stefan Zweig, El mundo de ayer, per Frank Werfel i per Joseph Roth, dels principals. Ells volen, desitgen, estan a gust en l'imperi i preveuen i es lamenten després per la seva pèrdua. Tant Joseph Roth com Frank Werfel dediquen tota la seva obra a censurar, a planyes d'aquesta pèrdua. Els imperis s'estenen i ocupen zones majoritàriament limítrofes que no s'integren a aquesta idea única, i aquestes minories van creant una distorsió interna que després derivarà en els estats-nació. Per exemple, el sionisme, representant el seu líder Herzl, però després també hi ha Arthur Koestler, volen un estat-nació únicament pels jueus i a part de tot. Tant Werfel com Joseph Roth diuen que això és antinatural, que són els antojos de l'antinaturalitat. I Werfel diu que això són unitats demoníaques. Tot això, enmig d'un conflicte bèl·lic, s'apropa a l'any 1933 la pujada de Hitler, que surt una literatura visionària de la catàstrofe que s'hi acosta. Després tenim la Segona Guerra Mundial i hi ha un èxode d'autors literaris, que és l'exil literatur. Aquests autors tenen una literatura de lament, de pèrdua, de nostàlgia, de melancolia, i finalment hi ha la tercera posició, que és acabades les guerres, el retorn de tota aquesta gent. Hi ha tendències de tots els estils, però hi ha una constant, la pregunta: a on he de tornar? A on està la meva pàtria? A la que he fugit? A la que m'ha acollit? Soc una apàtrida perquè no sé on és la meva pàtria.